Avui us parlaré d'en Miquelet. En Miquelet era un nen, com tots, un nen que li agradava molt jugar, era molt maco. Però abans no, perquè abans era una mica bastant marrano. Sabeu per què? Perquè no es volia rentar mai les mans. Portava unes mans brutes, verres, plenes de porqueria, que quasi no podia ni moure els dits. La seva mare tot el dia li deia: «Oh, Miquelet, renta't les mans!» Però en Miquelet contestava: No em penso rentar les mans, ni ara, ni mai. La seva mare, en lloc de dutxar-lo, el banyava a veure si es podia posar les mans a dins l'aigua. Però sabeu com es banyava en Miquelet? Es banyava amb les cames ben estirades i els braços ben enlaire. A escola havia creat el seu propi estil de natació, l'estil Miquelet. Nedava amb els peus i amb els braços fora de l'aigua. Nosaltres a escola també li dèiem: «Miquelet, renta les mans!» Però en Miquelet sempre contestava: No em penso rentar les mans, ni ara, ni mai. Un dia, la seva mare se'n va cansar i se'n va anar a veure a la bruixa del poble. A veure, quina deu ser la meva primera visita? Com dius? Que tens un fill que no es vol rentar les mans? Sí, aquests són els fills que jo necessito. Molt bé, queda't aquí i no toquis res, que a casa les bruixes tot és perillós. Que vaig a buscar el llibre de les receptes màgiques. A veure... Aquí, ja la tinc. Recepta contra els nens i les nenes que no es volen rentar les mans. Sí, aquesta sí. Fantàstic, ja ho tinc. Oh, caram, avui tot em cau a terra, A veure, el primer que necessito és una olla. Una olla... Ui-te-la, ja la tinc. Una olla. El primer ingredient és una cosa verda i llefiscosa. Una granota. Una granota... A veure... Una granota. Crac, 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 crac. Granoteta, quieta aquí. El segon ingredient és una cosa llarga, prima i verinosa. Molt bé, una serp. Una serp. Una serp. Ja ho tinc també, mira. Una serp. I ara això ho remenarem ben remenat. Remenat i remenat. I ja tenim la poció feta. La bruixa va fer una poció verda, llefiscosa i que feia una pudor. I li va dir a la mare que n'hi posés una mica al mig de l'entrepà d'en Miquelet. La mare va marxar molt contenta cap a casa i l'endemà es va posar a fer l'entrepà d'en Miquelet. Primer va agafar dues llesques de pa. Mira-les. Dues llesques de pa. Les va xocar en tomata. Una mica de sal. Una mica d'oli. Un bon tall de pernil. Així. I això sí, una mica d'aquella poció verda i llefiscosa que havia fet la bruixa. El va embolicar i el va posar a la cartera d'en Miquelet. En Miquelet, a l'hora del pati, es va posar a esmorzar. Home, en Miquelet no li passava res. No tenia mal de panxa ni es tornava de color verd. Va arribar l'hora d'entrar a classe i en Miquelet es va posar a dibuixar. M'he equivocat. Va agafar la goma de borrar i
sabeu què va passar? Que la goma es va convertir en pedra. Va tocar la taula i la taula es va convertir en pedra. La cadira, els companys, la senyoreta. Tot el que tocava en Miquelet amb les mans es convertia en pedra. En Miquelet es va espantar molt i se'n va anar corrents cap a casa. Mare! No em toquis, que tot el que toco es converteix en pedra. La mare, molt tranquil·la, li va dir: ai, Miquelet, renta't les mans. Però, mare, què té a veure rentar-se les mans amb que tot el que toco es converteix en pedra? Ai, Miquelet, no siguis tossut i renta't les mans. En Miquelet va fer cas a la mare. Es va anar a rentar les mans amb molt de sabó, per davant, per darrere, enmig dels dits, entremig de les ungles. Se les va ben esbandir. Es va eixugar les mans i, sorpresa, en Miquelet tenia les mans netes. Llavors la seva mare li va dir: ara, Miquelet, abraça'm. No, mare, no, que tot el que toco es converteix en pedra. No, home, no. Abraça'm. En Miquelet tenia moltes ganes d'abraçar la seva mare i la va abraçar, ben abraçada. I va veure que ja no es convertia en pedra. Se'n van tornar a l'escola i la taula, la cadira, els companys, la senyoreta, tot tornava a estar normal. Això sí, des d'aquell dia en Miquelet sempre més s'ha rentat les mans i per això ara és el meu amic i m'agrada molt i molt parlar d'en Miquelet. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Fins al proper.